Hola, amics i amigues, com esteu? La moda l'han fet l'altre dia, te veig molt avorrit. Dic, què vols que faci? Potser que ho fes com fan totes les influencers, Laura Escanes, la Dulcet, dic, i què fan ixes? I dic, doncs mira, estan totes ara fent bizcochos, dic, això jo ja ho he fet, cuinar ja ho he fet, i fa, doncs fes tie-dye. I dic, xica, tie-dye, això què és? Com un art marcial, perquè em sonava tai chi, fa no, és una cosa que s'ha posat molt de moda ara, que és customitzar-se la roba, se la decoloren en lejía. Total, que a mi se m'ha ocorregut, dic, escolta, que no li faré jo a la meva dona un mai tai, un pai-pai, un lai-mai, un tie-dye. Total, que com ara està la meva dona, les amigues fent un fum, vist una videoconferència, ha agarrat jo un sueteret, que he vist jo que ella se'l posa molt, i així li ho regale. Que superbona idea. Una bona xurrutada de lejía. Se pot. Se trata de anar fent nucs. Els lliguen amb gomes. A veuràs. Perquè ho fer Laura Escanes ho puc fer jo perfectament, que soc més major, se va quedar més content. La meva dona és que ja veia la cara d'il·lusió. Pareix una nina de vudú. Pareix que vaig a fer-li vudú. És agarrar la nina vudú, i pareix un gat. És que cada volta que ho veig em pareix una cosa. Que ara no sé si ho estaquen tot o només les parts que tenen el nuc. Ara no ho sé. No, ho tiro tot. Ja ho veig que sé. Tot ahí desdirat. I el gat banyat. Això, un moment, m'ho pareix a mi o això està canviant de color? Ja està això? Marxa? Ja està? Bé, el cas és que a mi ara que té tota la paradeta està muntada, se m'ha ocorregut, també tinc uns pantalons vaquers, que estaven ja vells. No tinc prou gometes. En què ho faré? En brides, que és l'únic que tinc jo per casa, brides. Això és com estar fent botifarres. Ostres, que se m'ha enganxat. Que se m'ha enganxat en la brida el guant, tindrà collons que se m'ha enganxat. Serà normal que se m'enganxe dins la brida el guant també? Mira, i per ahí, així, modern. Això ha de ser atrevit. Mira, per favor, que bonico això. Mira això que bonico, m'encanta. Si és que pareix està... Mira, això podria ser ara perfectament una tendència per al 2021, perquè és com un mocor de fallero, però de tela vaquera. Això ara s'ho fica Miguel Bosé i tot el món aplaudint-li. Tot el món, ai, Miguel Bosé, que atrevido, creando tendencia, però ho faig jo i la gent diu, on va, ridícul, arremulla. Què? Qui és? Què vols? No se pot entrar, ves a l'altre vàter. Estic cagant, que no trobava bé. Vaig agarrar esta de xiquets perquè anem tots també conjuntats. Hòstia, però és que esta només de tocar-la amb els guants ja està descolorint si només de tocar-la. Ai, doncs mira, millor, perquè esta ho faig així, com una fantasia. Estan plorant-me els ulls amb l'alegria que no us ho podeu imaginar. Todo por la moda! Per favor, com està quedant això de bonico? Per favor, però si el meu menú tenia vestit que pareixia Dulceida. Això ho haguem comprat a posta, doncs 40 o 50 pavos. Hòstia, espera. Calla! Que m'ha atacat jo el polo! Pues a veuràs, també me faig mai tall així, a veuràs. Sí? Fan aixina. Bueno, i això què me dius? Que pareix que ara Michael Jackson. Mai tall, o volen tie-dye, doncs tie-dye, mai tall i tie-dye. Ai, que me trepitgera! I és més, amb un pinzellet, perquè estic personalitzant-lo i tot. M'està agradant molt el tie-dye i he pensat fer una cosa que no s'ha fet mai. Un peluche. Mira, que pareix una botifarra. Ala,
Fes-te aixina, que vas a bocejar. El que passa que això no vos ho puc ensenyar avui perquè això encara jo ho he d'estendre, s'ha d'eixugar i tal. Si vos sembla bé, demà a les 2 vos ensenye el resultat i vos fem una desfilada de models. És que és fantàstic. Ala, adeu. Fins demà.